Es deia que Iker Casillas havia començat a seguir la Shakira a l'Instagram. Home, Iker, a veure, Iker, no ho intentis. A mi no m'agraden, eh? Per penso què? Que l'Iker és poc per la Shakira. Jo també penso que l'Iker sí? és poc. Però de cop, Iker Casillas ja està retirat i pot acompanyar la Shakira tot arreu. I de cop i volta pot ser la seva mà dreta. O sigui, que un home... A l'Iker Casillas li és igual que ella sigui més famosa. Clar, això no. Exacte. Pues estem jo xipeo, Shakira. Al Piqué no hi ha res que li agradi més que una noia normal, eh? Té una mica de... Sí, sí, ell el poderós. Ah, sí? Li agrada... Sí. Li agrada a Barcelona s'ha dit però sempre. Però parles per coneixement. No, de cap... no, no, sí. A mi, ja ho he dit moltes vegades. Passar per aquí davant de la ràdio a vegades. Coincidia amb un bar i em mirava sempre. Però tu... Perquè ets igual que la Kia. Tu si et tirés la canya... Clar que me'l follaria, i tu també, tothom.